Això seria com una mostra de lo que els romans devien cantar en aquestes oliveres, agrair-los el seu fruit, tot el que els donaven. Però no només ells ens van deixar en aquest bagatge, sinó que també va haver altra gent, com hem dit abans, els jueus. Els jueus també van estar en les seues aljames, van estar vivint per aquí, en els seus calls. Mostren tenim el call de Tortosa, el petit call d'Ulldecona que depenia de Tortosa. Aquesta gent, al 1492, van ser expulsats, però ens van deixar tot un llegat. I entre aquest llegat ens van deixar cançons, unes cançons que molts coneixíem, els cants xuetes, els cants sefardís. I aquí nosaltres n'hem volgut recuperar un en què ens parla d'aquests territoris on hi havia aquests camps que estaven plens d'oliveres, d'aquesta verdor i d'aquest color que ha estat plena tota aquesta Mediterrània. I per això vos donarem el que és aquesta mostra. Ya viene el cativo con todas las cativas. Dentro de ellas está la blanca niña. Ni amanecía ni era de día cuando la blanca flor cantaba su mancilla. Oh, qué campos verdes, campos de olivas, cuando mi madre Gracia lavaba y esbandía. Oh, qué tombas blancas, tombas de abuelos, paso sobre ellas como pájaro en su vuelo. Però després d'aquesta gent, que també ens van